Apreciades i apreciats treballadors de l'Ajuntament. Soc l'alumnat de 6è de l'Escola Ferrer i Guàrdia de Barcelona. Estem fent aquests vídeos per fer millores al nostre barri, Ciutat Meridiana i Torrebaró. Ens agradaria demanar un parc de calistènia per la gent que vol fer esport, ja que no tenim suficients instal·lacions esportives. I tenim molt d'espai per poder construir-ho. Zones verdes, part de l'aqüeducte. També creiem que la freqüència del transport públic es podria millorar, ja que els caps de setmana la freqüència és superior a 30 minuts en el cas de l'autobús i de 15 en el cas del metro. molt superior que en altres barris de Barcelona. Ens agradaria tenir més seguretat durant el dia, Ja que hi ha gent que maltracta els espais públics del carrer. Com les escales mecàniques o l'ascensor inclinat. I per la nit, perquè no és segur anar per algunes zones. També ens agradaria parlar de la botiga que hi ha al barri i a les zones verdes. A Collserola, la zona del cementiri i camins, la gent acostuma a deixar residus. Ens agradaria tenir més equips o patrulla de neteja per mantenir els espais nets. Ens agradaria tenir contenidors nous, Semàfors més moderns. O més manteniment de les escales mecàniques. Esperem que aquestes millores siguin considerades Per cuidar el nostre barri. Gràcies per la vostra atenció!